Entrem a la pàgina web gencat.cat i cliquem sobre la pestanya Tràmits i al desplegable que ens surt escollim cita prèvia. A la pàgina següent només cal seguir els passos indicats per concertar la cita. En primer lloc, cal seleccionar l'oficina a partir de la cerca del tema i el municipi. Seleccionem un tema i un subtema i després seleccionem la comarca i el municipi. Premem cerca. El resultat és l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la Generalitat de Girona. Cliquem sobre Oficina d'Atenció Ciutadana Girona i ja estem al segon pas, omplir les dades de la cita. Ens apareixen el tema i el subtema triats. Comprovem si en el tercer camp hi ha un literal que s'ajusti més al tràmit que volem fer. I descrivim amb més detall la gestió que volem fer a l'oficina i omplim les nostres dades personals. Si volem que ens recordin per correu electrònic la cita o els canvis que puguem fer, cal marcar-ho a Gestió d'avisos. Finalment, marquem Accepto les condicions i premem Mostra disponibilitat. Arribem a la tercera pantalla, on se'ns desplega l'agenda i només hem de marcar el dia i l'hora que s'adeqüin a les nostres necessitats. Finalment, el detall de la cita prèvia ens mostra el codi amb el qual podem anul·lar la cita o bé modificar-ne la data i l'hora a través de la meva carpeta del web gencat.cat, el dia i hora de la cita, així com l'opció d'anul·lar-la o modificar-la i també de poder imprimir un recordatori de la cita.